per mi faccia. L'Ajuntament de Cànoves i Samalús ha organitzat aquest diumenge un mercat de segona mà a la pista poliesportiva del municipi. El Mercat Boig va ser un espai per donar una segona vida a aquells objectes de casa que ja no s'utilitzen. El Mercat Boig és bueno, doncs totes les coses que tens a casa, no, que vas acumulant coses. Dius, doncs va, és un moment, no, per treure les coses que tens a casa, donar-li una segona vida, vale, perquè a vegades tenim roba que és tot nou, o tens coses de decoració de la llar que tu ja estàs cansada de veure-les, doncs mira, les poso a vendre i potser, si tu dones una volta per aquí, igual trobes una altra cosa que dius, ah, doncs mira, això m'agrada i ho pots substituir per el que hagis tret tu. En total es van apuntar 27 parades i era el primer mercat que es feia des de la pandèmia. La jornada va transcorrer sense gaires complicacions respecte a la Covid, ja que es va dur a terme en un espai a l'aire lliure i es van seguir totes les mesures de seguretat. La intenció de l'Ajuntament és fer dos mercats boig a l'any, un a la primavera i l'altre a la tardor.